Bon dia, falta un mes perquè comenci el Mundial de Bàsquet, però el que ja comença aquest cap de setmana és la Lliga de Segona B i ho fa amb un partit que podreu veure en directe per IB3, el de l'Atlètic Balears, dissabte contra el Castelló. De la seva banda, el Mallorca segueix preparant el partit de dilluns hora baixa contra el Rayo Majadahonda, al Wanda Metropolitano. Els homes de Vicente Moreno han obert les portes als mitjans durant els primers 15 minuts. En aquest temps, s'han vist que Fran Gámez i Pablo Valcarce s'han tornat a entrenar amb el grup. També hi era Joan Sastre. El lateral de Porreres ha seguit els primers minuts de la sessió juntament amb Vicente Moreno. Després, però, ha deixat el camp d'entrenament. Una sessió la qual han vist Martin Valiant. El central s'ha exercitat per primera vegada amb els seus nous companys després d'oficialitzar-se el seu fitxatge pel Mallorca. El central eslovac, de 22 anys, que ja està inscrit a la Lliga, estarà disponible per al partit contra els madrilenys. Això sí, serà el tècnic valencià qui decidirà si entra a la convocatòria final.